Benvinguts a la increïble història de les Illes Balears. Avui parlarem d'una part de la nostra història més recent que tothom desitjaria que no hagués passat mai. Ja hem arribat a la Guerra Civil. Exactament. Una guerra entre veïnats, entre germans, entre pobles. Molt trist i molt dur. Però és part de la nostra història i nosaltres ho hem de contar. Però bé, també parlarem de la Segona República, no? Sí, començarem per aquí. Embolics polítics, canvis, grans personalitats de les nostres illes. Veus? Animat? No tot el programa parlarem de guerra? D'acord, ja m'anim. Gràcies. Escolta, avui estàs molt guapa, eh? Home, gràcies. De res. Tu no estàs malament del tot. Gràcies. Però què vols dir amb avui? Els altres programes no ho estava? No. Vull dir, sí. Vull dir, no sé això, noi. Sí o no, Joan? Bé, digui el que digui, ho espanyaré, no és veritat? No els hi demanis a ells, ja ho has espanyat. Escolta, prou trist és el programa d'avui com que encara tu i jo hem de discutir, així que si no te sap greu... Potser tens raó, millor ho oblidem. Sí, millor ho oblidem, Gràcies. Però mira que dir-me a mi una cosa... Un moment. Silenci. Però és que tu sempre me dius... D'acord. A mi no me diguis... Joan, no me facis callar tota l'estona perquè això no... Comencem. La Segona República i la Guerra Civil Espanyola. Joan, Mutis! Comencem. Al programa d'avui viatjarem del 1931 al 1939, una dècada marcada per als canvis polítics i per la Guerra Civil Espanyola, uns anys de vertigen on els canvis i els avenços polítics es veren troncats per la guerra. Recordarem l'avantprojecte del primer Estatut d'Autonomia, recordarem personatges com Emili Darder i revisarem any per any la Guerra Civil a les Illes Balears. Sense cap dubte, la dècada més transcendent de la nostra història moderna, repassada en tot detall aquí, a la increïble història de les Illes Balears. Són davant del teatre principal de Palma. Sigui el que sigui que hem d'explicar, no faràs d'actor, No. Avui hem volgut a parlar de llibertat i de política. Tanta sort. Sí. Aquí és on es va discutir l'avantprojecte del primer Estatut d'Autonomies de les Illes Balears. Ho sé, però abans ja passaren moltes Sí, coses. naturalment, som a l'any 1931, un any molt important. Començava la Segona República. Es va restablir la Generalitat de Catalunya i es va promulgar la Constitució de 1931. I moltes coses més. Sí, i una cosa molt important, vull dir, importantíssima, vaja. Digues. Vull dir que jo de petit, a primària, quan era petit, vaig fer una interpretació de Sant Josep en es Betlem, extraordinària. Joan, som al capítol 12 i encara sí. em sorprens. Vols que te reciti? No. Va, d'acord. El 1930 la dictadura de Primo de Rivera estava esgotada i l'oposició era cada vegada més forta. Es va optar per convocar unes eleccions municipals i a la majoria de capitals de província guanyar la candidatura antimonàrquica que agrupava a republicans i socialistes. Però a Palma i a la majoria de municipis de Mallorca i d'Eivissa guanyaren els monàrquics. Els antimonàrquics només s'imposaren a Maó i a la major part de Menorca, a Formentera, a Esporles i a Montuïri. Així tot, el 14 d'abril de 1931, al balcó de Cort es proclamà, sense incidents i d'una manera festiva, la República a Palma. Es repetiren les eleccions locals en molts de municipis i en un context de desorientació i desmobilització dels sectors conservadors, els republicans federals i els socialistes guanyaren a Palma. A continuació, hi va haver eleccions a Corts Constituents i també s'imposà la coalició republicano-socialista. Aquest resultat s'explica per la divisió de la dreta i pel fet que aleshores els republicano-socialistes detentaven el poder estatal i provincial en un moment d'eufòria republicana.
L'Associació per la Cultura de Mallorca va promoure la redacció del primer avantprojecte de l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Entre el 20 i el 23 de juliol de 1931 es reuniren al Teatre Principal de Palma 174 corporacions i entitats de les Illes Balears. Però els menorquins se sentiren exclosos i no hi participaren. Aquest fet frustrà el primer intent autonomista seriós. Després de molts entrebancs, potser massa, la Segona República ja havia arribat. Una vegada aprovada la Constitució, el desembre del 1931, el republicà d'esquerres Manuel Azaña es convertia en president del govern. Mentre que el més centrista i catòlic, Alcalá Zamora, es convertia en el nou president de la República, però les coses no van ser molt fàcils. Després de la il·lusió per la República, l'opinió pública es dividí. La separació entre l'Església i l'Estat prevista en la Constitució i els atacs a convents provocaren la indignació dels sectors més catòlics. L'Estat va viure una època molt convulsa. El general Sanjurjo intentava i quasi aconseguia donar un cop d'estat. El 1932 s'intentava trobar una normalitat política, però no s'aconseguia. Eren uns anys molt difícils. I encara quedava el pitjor. Sí, però no mos adelantem. I expliquem què va passar el 1932 a les Illes Balears i a Espanya. És curiós fer el programa d'any en any. No ho havíem fet mai. Sí, però crec que és la millor manera per entendre la importància i la transcendència de tota una dècada. Totalment d'acord. Estic content que t'agradi. Continua. Durant el 1932, la política socialment avançada, laïcista i autonomista del govern republicà socialista va tenir cada vegada més oposició. No tan sols des dels sectors conservadors, sinó també des dels sindicats i grups de caràcter revolucionari. Es va aprovar el primer Estatut d'Autonomia de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya s'imposà clarament en els comicis autonòmics. El 1932, a les Illes Balears, en canvi, un segon intent d'aconseguir l'autonomia només per Mallorca i Eivissa no tirà endavant. El socialisme es consolidà mitjançant la creació, a la Casa del Poble de Palma, de la Federació Socialista Balear. Al febrer, una vaga general gairebé paralitzà Palma. Poc després, el president Niceto Alcalá Zamora visità Mallorca. Aquell mateix any, Joan Marc Ordines, que havia estat elegit diputat per Balears el 1931, és empresonat per les autoritats republicanes. Joan, mas però mas que res d'interpretar ni actuar. No, tranquil·la. Som dalt de l'escenari perquè estem parlant de la Segona República i aquest edifici és molt important. Ara que ara vos podria recitar una cosa. Ni parlar-ne. Dona, dona'm una oportunitat, estic dalt de l'escenari. No, encara ens queda molt per explicar. Molt bé, d'acord. Com sabeu tots, Espanya vivia una època molt convulsa. Era una olla a pressió. Revoltes, vagues, tirotejos... Massa inestabilitat. Sí, i les coses no milloraren per a Manuel Azaña. Va convocar unes noves eleccions amb una novetat, però tampoc ni li va sortir gaire bé. Val a dir que ja era hora. Si ho penses bé, era una vergonya. Tens tota la raó. Les eleccions de 1933 van ser les primeres on les dones podien votar. Una vergonya. No fa ni 100 anys. Sí, i d'això ja en parlarem més tard. Però vols que t'expliqui una anècdota de l'època? Home, hi ha moltes anècdotes. Sí, però aquesta és molt bona. Francisco Franco, el general Francisco Franco, va ser destinat a les Illes Balears, de la mà de Manuel Azaña. És cert, va arribar al 1933. Sí, i parlant de l'any 1933, què va passar més? El 1933 arribà a Palma el nou cap de la comandància militar de les Balears, ni més ni manco que Francisco Franco. Españoles. Joan Marc s'escapà i s'exilià a París. La República tenia un enemic ben poderós en la figura del financer mallorquí. El novembre de 1933, en els comicis a Corts, el primer en els quals la dona va poder votar, els sectors conservadors i catòlics, agrupats en la coalició del centre regionalista dreta, s'imposaren clarament a les Illes Balears. Els republicanos socialistes només guanyaren en els municipis d'Esporles i Calvià i els republicans federals, els de Maó i Maria de la Salut. En el conjunt de l'Estat també triomfà la dreta i començà el bienni conservador de la República, entre novembre de 1933 i febrer de 1936. Som a la Casa del Poble d'Esporles. Un edifici amb molta història. I tant que sí. Abans n'hi havia moltes, però ara quasi bé totes estan esbocades. La Casa del Poble allotjava diversos sindicats i organitzacions d'obrers i facilitaven el lligam entre treballadors. En el cas d'Esporles també es va fer servir com a escola. Sí, i com a biblioteca i cinema.
Era un lloc de reunions pels treballadors. I també per a polítics d'esquerres. En aquests anys tan convulsos, les cases del poble van ser molt més que això. Varen esdevenir tot un símbol. Durant el 1934, el govern republicà radical de Lerroux, amb el suport de la CEDA, clarament dretana, impulsaren un viratge conservador a la república. El 1934 es creà Esquerra Republicana Balear, un partit amb un fort component nacionalista però vinculat a la Izquierda Republicana d'Azaña. Una llei que dificultava la construcció a la costa provocà una forta reacció política i cívica, senyal inequívoc de la creixent importància del turisme, sobretot a Mallorca. Arran de l'intent de revolució d'octubre del 1934, foren suspesos els regidors socialistes i republicans d'esquerres i clausurades les cases del poble. Som a l'any 1935. La inestabilitat continuava sent la tònica. Ah, per cert, tinc aquí apuntada una anècdota de l'època que crec que t'agradarà molt. Digues. Tu saps d'on ve la paraula estraperlo? La veritat és que no. I les Illes Balears hi tenen res a veure. No d'una manera directa, però podrien dir que sí. Explica, per favor. Si d'aquests tres noms, Strauss, Perel i Lowen, agafa't la primera síl·laba d'aquests tres noms, quina paraula queda? Ai, mira, que curiós. Estraperlo. I qui eren? Eren tres empresaris que varen crear una ruleta elèctrica, completament trucada. Varen intentar col·locar-la en el casino de Donosti sota el Formentor i per això varen haver de mestir qualque favor polític. Això és un suborn com la seu de gran. Clar que sí. El joc se va prohibir, però la paraula va quedar. Sobretot a Balears. Ja ho crec que sí. Anem a parlar de 1935. Ja fem tard. Durant el 1935, Francisco Franco fou substituït per Manuel Godet com a capità comandant general de Balears. La veritat és que s'odiaven, però coincidiren com a enemics de la República d'Esquerres. El cap de la CEDA de les Illes Balears, manat pel seu anticatalanisme radical, presentà a les Corts un projecte de llei destinat a separar les Illes Balears del Districte Universitari de Catalunya. Som a l'any 1936 i perquè entengueu l'embolit polític d'aquells dies, el 7 de gener varen dissoldre les Corts i convocaren noves eleccions generals. Però no comandava la dreta. Sí, però estaven dividits i no s'entenien molt bé el president de la República. A les noves eleccions de febrer de 1936 va guanyar per ben poc el Frente Popular. Que era el conjunt de forces d'esquerres. I el republicà Manuel Azaña va ser el nou president del govern. Joan, això és un embui. No, espera, que encara no ha acabat tot. Manuel Azaña, mesos després, va dimitir com a president del govern. Però no per deixar la política. No, per convertir-se en el nou president de la República. Això ho hem d'explicar bé. Sí, ho explicaràs tu molt bé, gràcies als teus grans coneixements, eh? Faré el que pugui. I en tot cas assenyalarem que la substitució com a president de la República d'un personatge catòlic i centrista com Alcalá Zamora per Azaña va donar a la República una imatge més radical. Xerrem de 1936, abans de que esclata la guerra. A les Illes Balears, el 1936, la coalició de centre-dreta novament es va imposar en els comicis de febrer. El Front Popular només guanyà a Calvià i a Formentera, encara que va fer bons resultats a Menorca, Palma, Esporles, Maria de la Salut, Puigpunyent, Montuïri i Llucmajor. A causa del triomf del Front Popular en l'àmbit estatal, foren reposats els batlles i regidors destituïts l'octubre del 1934, com per exemple el batle de Palma, Emili Darder. La Diputació Provincial de Balears va passar a ser presidida per un socialista, Jaume García Obrador. En aquells mesos del 1936 foren freqüents les topades entre les autoritats del Front Popular i les autoritats religioses. Alguns rectors abandonaren les seves parròquies. Extremistes anticlericals protagonitzaren actes vandàlics, encara que, a diferència de la península, cap església no va ser incendiada. Per la seva banda, la Falange s'entrenava paramilitarment i provocava bregues i enfrontaments amb els grups d'esquerres.
El 4 de juny de 1936 col·locà una bomba a la casa del poble de Palma, fet que provocà que elements d'esquerres saquegessin els locals del Centro Tradicionalista, Acción Popular i Renovación Española, 3 grups de dretes. Som a l'oratori de Santa Creu, en el cementiri de Porreres, i aquella paret que veus allà guarda una història molt trista. Trista i tacada de sang. Sí, aquí, com a d'altres bandes de les Illes Balears, va morir molta gent. La història se repeteix, és molt difícil trobar una justificació, un sentit a la conducta humana. És una llàstima la consum. Comencem. És de 9 de juliol. Una data per oblidar. Comença la Guerra Civil. Com va ser les Illes Balears el 1936? El 1936, Mallorca i les Pitiüses restaren aïllades de la resta dels territoris alçats contra la República. Això facilità l'intent de reconquesta dirigit pel capità Alberto Bayo, que ocupà les Pitiüses i desembarcà a Porto Cristo, però no pogué avançar cap a l'interior de Mallorca. L'arribada de moderns avions i d'instructors militars procedents de l'Itàlia feixista provocà el reembarcament dels republicans el 4 de setembre de 1936. Paral·lelament es desencadenà una forta repressió, metòdica i de llarga durada a Mallorca, i més esporàdica i incontrolada a Eivissa i Menorca sota el teòric domini de les autoritats republicanes. A Menorca, els suboficials decidiren assassinar tots els militars implicats en l'alçament. A Eivissa, en el caos de la retirada republicana de setembre de 1936, els presoners polítics foren assassinats en massa. A Eivissa i Formentera, el 1936, hi va haver un èxode de republicans cap a la península i Algèria. A Mallorca, els cementiris de Palma, Manacor i Porreres foren llocs on assassinaren centenars de dirigents i militants d'esquerres, homes i dones. I aquesta repressió va ser atiada per un personatge molt sinistre, el comte Rossi. Que no era ni comte ni es deia Rossi. Efectivament, era un activista feixista de nom Arconobaldo Bonacorsi. Va arribar a l'agost de 1936 i va intentar controlar Mallorca sense èxit. Va participar en la reconquesta d'Eivissa i Formentera, però les pressions britàniques i els recels dels franquistes l'obligaren a abandonar Mallorca el desembre del 36. Que per cert, la repressió no va estalviar-se les persones més pacífiques i moderades. Volem parlar d'una persona molt estimada per tots, Emili Darder. Jo penso que es mereix un apartat a la nostra història, no? Naturalment que sí. Emili Darder i Cànovas va néixer a Palma el 1895. Va ser metge i polític. Especialista en anàlisis clínics, fou cap de l'Institut d'Higiene de Balears com a cap d'epidemiologia. Va realitzar una gran feina de difusió de mesures preventives i divulgatives per tota l'illa, en especial contra les malalties pel consum d'aigua contaminada, a més de promoure menjadors escolars i guarderies perquè les dones poguessin accedir al treball. Les seves inquietuds polítiques li dugueren a fundar Acció Republicana de Mallorca, precursora d'Esquerra Republicana Balear, i fou escollit primer regidor i després batlle de Palma el 1933. Fomentar obres públiques com escoles, dispensaris i la canalització d'aigua potable. També participà en la comissió redactora de l'avantprojecte de l'Estatut i el 1936 signà la resposta al manifest dels catalans, que posava de relleu la unitat cultural i d'origen entre Mallorca i Catalunya. Amb el cop d'estat, els sublevats capturaren Darder a casa seva el 20 de juliol de 1936. El tancaren al castell de Bellver fins que fou jutjat en Consell de Guerra i afusellat al febrer de 1937 en el cementiri de Palma, juntament amb el destacat dirigent socialista Alexandre Jaume i Rosselló i els republicans d'esquerres Antoni Mateu Ferrer i Antoni Maria Qués Ventallol. Estem en plena guerra. Les víctimes se compten a milers per les dues bandes. La repressió feixista va ser molt violenta on som ara, a Porreres. Hi ha una data molt curiosa. En els registres de jutjats de Porreres no consta cap mort violenta l'any 1936. I a Porreres foren afusellades centenars de persones. Entre elles hi havia una jove activista política, Aurora Picornell, dirigent del PSE, que fou assassinada amb altres 3 dones. Les guerres són la vergonya de la història. Anem a l'any 1937.
Durant el 1937, Mallorca es va convertir en una immensa base aèria i naval al servei de l'Espanya franquista, l'Itàlia feixista i fins i tot de l'Alemanya nazi. Des dels aeròdroms de Son Sant Joan, Son Bonet i Alcúdia i des de les bases d'hidros de Palma, el port de Pollença i el port d'Alcúdia, desenes d'avions atacaven els ports i les ciutats de Catalunya, País Valencià i Múrcia, així com Menorca, sobretot Maó. El port de Palma, el 1937, adquirí molta d'importància com a la base principal del bloqueig franquista al litoral republicà i es creà la base de submarins de Sóller amb l'ajut italià. Per la seva banda, l'aviació republicana atacà el vaixell de guerra italià Barletta, ancorat en el port de Palma, i el cuirassat alemany Deutschland, ancorat al port d'Eivissa, fet que gairebé provocà un conflicte internacional. El bisbe de Mallorca, Josep Miralles, i el bisbe de Vic, el mallorquí Joan Parelló, que estava refugiat a Mallorca, manifestaren el seu suport al règim franquista. La major part del clergat no va fer res per impedir la repressió franquista. Només alguns rectors protegiren els seus feligresos. El capellà Jeroni Poquet fou afusellat per ajudar els republicans a sortir de Mallorca. Estic cansat de tantes guerres. Jo també. Escolta, l'any 1938 no degué passar res que no fos una guerra? A Espanya és difícil. No dic Espanya, vull dir el món en general, qualque cosa divertida, no sé. Sí, però no estan parlant de les Illes Balears. Sí, ja ho sé, però és que això no és aguantador. Mem, a veure. Mira, aquí tenc una dada curiosa. Digues. El 1938 es va crear Superman, el primer superheroi. Superman? Quina llàstima, jo som més d'en Batman. Ara, avui no és el meu dia. Em sap greu. Seguim amb el 1938. Sí, que ja queda poc. El mes de març de 1938, el creuer de la Marina franquista Baleares és enfonsat en una batalla naval al Cap de Pals, fet que provocà una gran commoció a la societat mallorquina. Poc després, nombrosos avions republicans bombardejaren Palma causant ferits i desperfectes. En un context de repressió i nacionalcatolicisme, la delegació d'ordre públic ordenà la separació per sexes a les platges, a més d'imposar fortes limitacions, obligacions i prohibicions sobre l'ús dels banyadors. Ja a la tardor de 1938, mor Ramon Franco, cap de l'aviació franquista, en un accident d'aviació quan pilotava un hidroavió a prop de les costes de Mallorca. A la Menorca republicana s'inaugurà l'Escola Popular de Guerra per formar oficials provisionals. Menorca estava bloquejada per la Marina franquista, fet que provocà problemes a la indústria i a l'abastiment alimentari de la població. Es va crear una comissió central de bastos, amb delegats a Marsella i Alger, i encara que es va haver d'establir el racionament, no es va patir fam d'una manera generalitzada. La guerra estava quasi decidida. Els esforços dels republicans es dividien entre els que volien una solució negociada i els que volien una resistència a ultrança. A les illes, Menorca era l'única que es mantenia republicana, tot i que els anomenats nacionals anaven guanyant terreny. Al gener de 1939 ocuparen Barcelona. La guerra acabava. Encara quedaven 3 mesos de conflicte. El triomf total de les tropes franquistes va ser l'1 d'abril. Anam a l'any 1939. El mes de febrer fondejà al port de Maó el creuer britànic Devonshire, amb l'objectiu d'aconseguir la rendició pacífica de Menorca i el salconduit pel màxim nombre de republicans. Les coses es complicaren a causa d'un alçament profranquista a Ciutadella. Finalment, Menorca es rendí i centenars de republicans escaparen amb el Devonshire i altres vaixells cap a França i Algèria. Començà la repressió franquista a Menorca. L'1 d'abril de 1939 es fa comunicació oficial de que la guerra es dona per finalitzada. Nombroses desfilades i festes cívico-religioses celebren el triomf franquista per totes les Illes Balears. La guerra civil ja ha acabat. Les Illes Balears patiren milers de morts per la lluita en els fronts, centenars de desplaçats i exiliats, ferits, ciutats bombardejades, odis entre famílies, un desastre.
Els republicans perderen la guerra per la falta de solidaritat de les democràcies veïnes i per les seves lluites internes. Francisco Franco concentrà tots els poders en un règim personalista i centralista. Quedaven uns anys molt durs de postguerra. Autarquia, gana, afusellaments i 40 anys de dictadura. Però bé, això és una altra història. Fins la setmana que ve.